Després d'investigar i recollir més de 150 documents sobre el projecte de Gas Castor i fer-ne una recerca a través de fotografies, l'artista Paula Artés ofereix una reflexió que va de la bellesa a la crítica amb l'exposició L'energia submergida. És un projecte d'investigació artística on he volgut com investigar i una mica entrellaçar, no? Lligar tots els fils que tenen relació amb la plataforma Castor i sobretot tota aquesta part de poder i de control que no veiem, no? Que hi ha al darrere. Aquesta és la part visible, és la part òbvia, és la part que veiem sempre, però per mi era molt important tota aquesta part invisible, no? L'exposició recull algunes de les imatges, els documents i alguna mostra sonora i audiovisual, on convida l'espectador a aprofundir sobre els abusos dels grans poders, les coaccions i les decisions polítiques que impacten sobre la societat, l'economia i el medi ambient del territori afectat. A nivell judicial s'ha vist que hi havia coses fetes de forma il·legal, que crec que és tota la informació que quan la muntes en puzzle, no, lligant tots els cables, era a mi el que m'interessava com mostrar al públic i presentar el projecte d'una forma com molt sutil i des d'un punt de vista també molt poètic per aproximar-ho també una forma més visual, perquè al final també aquests projectes des d'alguna manera te'ls presenten també, no? com una cosa com molt poètica, no? De crearem llocs de treball, o sigui, com et venen tot un pack, però totes les conseqüències mediambientals, per exemple, i totes les repercussions econòmiques i de com certes empreses utilitzen els estaments de l'Estat no surten mai a la llum. L'exposició d'Artés, que fa aquesta reflexió sense presència humana a les fotografies, es podrà visitar des del 2 de març al 5 de maig al Centre d'Art Lo Pati d'Amposta.